Els premis Vila de Valldoreix 2015 ja tenen guardonats. Qui andan les cabezas, andan les bocas. Qui andan ascendendo per les nos becos. Qui està falant alto per les botecos. Qui gritan nos mercados. Un sopar amenitzat pel duo d'Alba Cayuela i Marc Pons ha acompanyat la nit dels Premis de Valldoreix, organitzat per l'Associació de Veïns Can Enric La Miranda i l'IMD de Valldoreix, que aquest any han estat nominats els Marxosos del Vallès, la Fundació Guru i el Club de Tenis. El guanyador d'aquest premi és la Fundació Guru. Usuaris i responsables dels guanyadors d'aquest any, la Fundació Guru, han agraït aquest reconeixement que els fa molta il·lusió. Doncs per nosaltres significa un reconeixement molt important. Després de 5 anys d'haver-nos instal·lat a la Vila de Valldoreix, el premi d'avui ens ha fet molta il·lusió. Nosaltres pensem que els nostres usuaris aquí són ciutadans de primera i que estan totalment integrats i participen de les activitats de la vila com el que més. Ells estan contents de viure aquí, nosaltres més de tenir-los contents amb ells. És veritat que estem molt contents amb la Marga, amb tots els que han tingut per al taller i tots i el col·legi. Són molt macos tots.